La temporada d'atletisme ja comença a rodar. El passat diumenge es va disputar el 21è Cross de Canovelles, el primer cross puntuable per al Gran Premi Català de Cross. Els germans Mas hi van participar. Pere Mas, en representació del Club Xafatolls, en categoria sub-16, va pujar a la part més alta del podi, fent un temps d'11:17. En segon lloc va arribar Axel Ferranz, fent un temps d'11:20. De fet, Pere ha estat seleccionat per representar a Catalunya al Campionat d'Espanya de Federacions en categoria sub-16, on farà la prova de 1.500 metres obstacles, on va primer del rànquing català i segon del rànquing estatal. Aquesta competició es farà els propers dies 7 i 8 d'octubre a Gijón. El palmarès que té Pere Mas li ha fet valedor d'un reconeixement a la primera festa de l'esport de Mollerussa, on l'exjugador d'hoquei Albert Folguera li va fer entrega del guardó. La seva germana Anna Mas, en representació del Club Atletisme Terres de Ponent en categoria sub-14, va arribar en la tercera posició, fent un temps de 8:57. Marta Mas també va participar en representació del Xafatolls en categoria sub-18 i va arribar en l'11a posició, fent un temps de 20:22. Molt bon començament de temporada pels germans Mas en aquest primer cross a Canovelles.